Bueno, Joan, ja queda una menys i és possible que la setmana que ve ja hi hagi compte enrere, hi ha ganetes o... Bueno, no ha canviat res. Ja. Ha canviat una jornada. Hem tret una jornada al calendari, però no ha canviat res perquè tots els que estan a darrere nostre també han guanyat, amb la qual cosa tot segueix igual i amb una jornada en la que es veu a tots els partits el que costa guanyar aquestes alçades de temporada i el que li costa a tothom guanyar qualsevol partit, tot i que un es pensi que a mirar la classificació n'hi ha emparellaments en els que hi ha equips que tenen que guanyar més bé del que al final avorreix. La Lliga està ara en un moment molt maco, està molt igualada, tothom s'hi juga coses i costa molt guanyar els partits. Què ensenya una miqueta el darrer quart, sobretot del partit de Màlaga, una mica potser que no hi ha cap rival ara ja fàcil, que qualsevol rival es pot complicar la vida, un partit que estàu dominant 14 punts i que al final s'acaba complicant tant. Sí, però no és el darrer quart, està clar que no el juguem bé, però jo crec que nosaltres juguem un quart bo, que és el tercer, i els altres 3 quarts nostres no són bons. No són bons, i el tercer quart ens basem molt amb la nostra ofensiva, amb la inspiració d'un jugador en aquell moment com en Marc, però és l'únic quart en el que les nostres prestacions defensives són les habituals. Aleshores està clar que a Màlaga vam jugar amb un equip amb molt de talent, amb un jugador molt referent, i està clar que Màlaga va demostrar el talent que tenen els seus jugadors i l'empenta i les ganes, i van demostrar que són un bon equip i que han millorat molt, no? Però nosaltres també hem de ser conscients que venim d'unes setmanes en les quals tenim problemes focalitzats sobretot en una posició que no ens permet entrenar el bé que ens agradaria, que a l'hora dels partits ens fa també mirar de trobar combinacions i això no és l'ideal, però hem de trobar solucions i hem de jugar millor del que vam fer a Màlaga, tot i que l'equip va tindre el poso, diguem-ne, per endur-se un partit que al final ens el vam complicat una mica nosaltres. Jo diria que perquè les nostres situacions defensives van estar lluny del que és el nostre equip. Com està Eric Sánchez i el Dani López, que són aquesta posició que tant et preocupa? Doncs, el Dani jo crec que va millor, que cada vegada va millorant i trobant sensacions, tot i que no acaba de trobar-se a nivell físic com a ell li agradaria. I el de l'Eric és un problema perquè porta 3 setmanes sense entrenar i en els 2 últims partits ha jugat a 5-6 minuts, ha tingut que demanar el canvi, ha jugat perquè ha fet l'esforç, no? Aleshores, és una posició aquest any maleïda, la del base, i hem d'anar convivint amb aquesta situació que no és agradable, però és la que tenim. Igualment el Dani López ho està fent bastant bé, no? Tot i les lesions aquestes. Sí, ho està fent bé, però tant el jugador com jo pensem que aquests problemes físics que no fan que estigui del tot a gust fan que estigui lluny del nivell del Dani López que coneixem nosaltres de la temporada passada. I a més, en un moment de la temporada força important i en un moment en el que, per desgràcia, l'Eric, com al llarg de tota la temporada, no acaba d'estar bé, no acaba de netejar les seves molèsties i que necessitem de la presència i de l'energia en aquesta posició que ens tindria que donar el Dani i tampoc està amb les millors condicions per donar-nos aquesta energia. Però és el que tenim i de moment jo crec que ho estem portant prou bé. Són problemes que poden millorar d'una setmana per l'altra o que són de llarga recuperació, una miqueta. Quin és el pronòstic dels dos? Jo amb el Dani espero que sí, que sigui un tema de els mesos que ha estat, diguem-ne, aturat o sense competir i que ve d'una lesió en una zona també que després ara està parat fa que no s'acabi de trobar bé o que no tingui la zona prou reforçada. I en el cas de l'Eric no soc tan optimista perquè no ens
ens en sortim, perquè és una situació que venim arrossegant tota la temporada. El jugador podríem dir que només ha tingut 2 o 3 setmanes de continuïtat al llarg de l'any, i això fa que un jugador com ell, que depèn molt del seu físic per desenvolupar el seu millor lloc, estigui ara en una situació de dubtes. Demà li farem una prova, ja li hem fet, però li farem una altra prova, aviam si ens diu alguna cosa, però està clar que al marge del que tingui és un tema de les seves sensacions, i no són sensacions d'ara, sinó que són sensacions que portem tot l'any i que fan que l'Eri porti una temporada tan irregular com la que porta, no? Quines proves se li faran demà? No, demà se li farà per completar una ressonància, però bueno, se li han fet ecografies, en principi tenia una elongació, igual al jugar el divendres, n'hi ha alguna més, però no ho sabem. El pròxim rival és una guerra, aquest equip. És un Atlètic, no? Diguem. Tots els rivals del bàsquet. tots els rivals són durs ara, tots. I Oviedo està fent una temporada fantàstica, sobretot està fent una temporada tremenda com a local, perquè els ha guanyat tots, i més que perquè els ha guanyat tots de la manera que els guanya, no? Que nosaltres ja tenim aquesta experiència. Un rival que juga amb una confiança tremenda en les seves possibilitats, que té els jugadors molt convençuts del que fan, que porten un parell d'anys jugant la base de l'equip plegats i que estan fent un molt bon bàsquet i que estan en una situació amb la que segur que no hi comptaven i que els envalentona encara a continuar i a fer-ho bé. Un rival que ja ens va guanyar i que nosaltres, al marge de tot el que ens hi juguem, tenim ganes de que arribi aquest partit. Amb el Tomàs, quin dia era? Tomàs, la setmana que ve li farem les proves per saber com va de la fractura. No hi ha ningú més que estigui amb molèsties, tipus Campbell? No, molèsties tipus Campbell. Molèsties tenen diversos jugadors, però són les molèsties normals de la temporada que no impedeixen que un pugui entrenar i que pugui participar en els partits. Sí, que jugui o no és decisió teva. Que jugui o no és decisió meva. Merci.